Pels que fa als problemes del dia 23, teníem un primer problema que ens deia que el Pere tenia 48,50 euros, però li faltaven 4 euros per comprar 5 entrades, i ens demanava quant costava una entrada. Aquí veiem la correcció està malament, havíem de sumar 48,50 més els 4 euros aquests que ens diu aquí, i ens donava, la suma sí que està ben feta, 52,5. Aquests 52,5 els dividim en 5 perquè volem 5 entrades, i resulta que dona 10,50. És el resultat d'aquest problema. Si continuem amb el segon, ens deia que un matí d'hivern a Moscou el termòmetre marcava 15 graus sota zero. El 15 graus sota zero, recordeu quan fèiem aquelles rectes, seria d'anar del 0 cap a l'esquerra. Situem, per exemple, el menys 15 aquí, i ens demanava quan estaven a les Canàries si hi havia 33 graus de diferència. Doncs comptem, del menys 15 fins al 0 n'hi van 15, i després fins al 33 n'hi van 18. Per tant, la resposta correcta era que les Canàries estaven a 18 graus. En el següent problema ens demanava que el Lluc volia fer una col·lecció de 140 còmics i el preu dels dos primers era 1,25, per això multipliquen aquí dos còmics per 1,25, dona 2,5 euros, i la resta diu que valien 1,40. Per tant, si són 140 còmics, menys 2 són 138. 138 multiplicat per 1,40, posant les comes allà on toquen, són 193,20. Llavors el que hem de fer és sumar els que valien els 138 i el que valien els dos. En total, la col·lecció sencera val 195,70. Els problemes del dimarts eren, el primer ens deia que el Josep es trobava un mapa que indicava que havia de caminar 51 metres cap a buscar un tresor i cada passa seva diu que fa 0,75 metres. El que fem és dividir els metres totals en grups del que fa les seves passes. Aquesta divisió, quan hi ha decimals al divisor, no es pot fer. Llavors el que hem de fer és multiplicar això per 100, se'ns converteix en un 75, i el 51% hi afegim 2 zeros. Per tant, una divisió de dues xifres dona 68 passes. 68 per 75 donaria 51. El següent problema ens diu que un llaurador recull 8.470 quilos de cereals i en guarda 2.520 en un magatzem. La resta, el que queda, diu que els posen en sacs de 25 quilos. Quants quilos o quants sacs omple? Primer doncs restem tota la collita, menys els que emmagatzema, són 5.950. Llavors aquests 5.950 els dividim en grups de 25 quilos. Per tant, són 238 sacs. El següent deia que una canoa avançava 5 metres cada minut. Si l'embarcador es troba a 487 metres i mig, quant de temps tardarà en arribar? Doncs hem de fer grups de 5. Grups de 5 metres. Aquí, quan fem la divisió, a la que baixem el 5, que és el decimal, doncs com aquí. Tarda 97 minuts i mig. Això algú potser ho ha convertit en hores, que sabem que cada 60 minuts és una hora, seria 1 hora i 37 minuts i mig. Pel que fa a l'últim, ens diu que una capsa de bombons, de 20 bombons, cada bombó pesa 15 decigrams i la capsa buida 28. Llavors el que fem és multiplicar 20 per 15, ens dona 300 decigrams. Aquests decigrams, per passar-los a grams, els dividim per 10, per tant són 30 grams, i llavors li sumem el que